Noies, he recordat que tinc una càmera! Un aplaudiment, sisplau. Estic completament... Estic agobiadíssima. A veure... Estic a punt de fer 20 anys. You know. O sigui, that is a fucking serious age. Vull dir, la meva edat ara començarà per un 2. No estic preparada per això, saps? No estic psicològicament... No. Però bé, el que he decidit és afrontar-ho de la millor manera possible, perquè clar, és millor arribar-hi que no arribar-hi, no? Per descomptat. I he començat a reconduir-ho i a dir, mira, saps què? Doncs tinc ganes de conèixer la Marina de 20 anys perquè sí, perquè penso que serà una bona evolució per mi, no? He estat molt de temps pensant per què em fa tanta por complir 20 anys, perquè és una edat que de fet... Hola, Tòquio! No vols passar a saludar? Vine! Vine! Bé, la meva gata està... Hola, Tòquio! Hola, Tòquio! Hola! Bueno... Però no et posis aquí, aquí és on tinc la càmera. No! Sí, així de cutre soc, vale? Bé, problemes tècnics. Bueno, lo que iba. Vale, doncs el que us anava dient. He estat molt de temps intentant entendre per què em fa tant de pànic complir 20 anys, quan en realitat és una edat que jo he tingut idealitzada durant tota la meva vida i és una edat que ets jove, no? Però és també el començament de l'etapa adulta, no? Per dir-ho així. De fet, crec que no. De fet, pensant-ho fredament, crec que no, i que realment a la nostra generació l'etapa adulta comença als 23, saps? Perquè hi ha gent que és adolescent fins als 30, però bé, això és un altre tema. El que vull dir és que he arribat a la conclusió de que li he agafat fòbia a fer 20 anys, perquè quan vaig fer els 16 tampoc vaig ser la noia de 16 que pensava que seria, ni quan vaig fer els 15, ni quan vaig fer... Ni quan vaig entrar a l'institut, per exemple, va ser l'experiència que pensava que seria, ni moltíssim menys. Llavors, suposo que en el fons em fa por fer 20 anys perquè espero moltes coses de mi mateixa que no sé si podré complir, saps? Espero moltes coses, tinc unes expectatives molt altes per a aquesta edat i penso en tots els objectius que tinc i em fa por no arribar-hi i no poder complir-los. I sincerament crec que és una tonteria perquè la vida segueix igualment, no? I sincerament penso que és una fòbia que s'ha creat en això, en base a tenir unes expectatives sobre mi mateixa que després no s'han anat complint. Però bé, suposo que al final la crisi dels 20, que crec que està molt estesa en la nostra generació i que abans no existia, és fruit d'aquestes mateixes expectatives que ens posem a nosaltres mateixos, no? Per culpa de... Bueno, per culpa de... No, però per coses que veiem dels mitjans, de les pel·lícules, de les sèries, de veure una persona de la teva edat famosa, o potser fins i tot més petita que tu, que de cop és multimilionària o que té molt d'èxit fent una cosa que a tu t'agradaria fer. No sé si m'explico. Tot això és pressió que un es va posar en si mateix, no? De dir... Per què l'Olivia Rodrigo va guanyar... Ara no em sé la seva carrera, la veritat. Però per què aquesta tia té
X Grammys, havent tret el seu primer single als 17 anys i jo tinc 17 anys i estic estudiant a l'institut... Saps el que et vull dir? You get what I mean, right? So, vaig al exemple dels famosos perquè em sembla que és un exemple molt fàcil d'entendre, però també pot ser amb gent del teu entorn, també pot ser que idealitzis persones que que tenen certes carreres o que tenen certs estudis i tu has tirat per un altre lloc i tens la sensació constant de que tothom és més exitós que tu, si això té sentit. Però realment és que la comparació és la pitjor cosa que li pot passar a una persona, i més a una persona adolescent, i més a una persona jove, perquè estàs en aquest punt on t'estàs descobrint a tu mateix. Instagram, això és de molt mala educació, perdoneu-me. Tenir el mòbil en so. Jo, amb el mòbil en so, quan? En fi. Això, la comparació. Molts cops ens comparem, tot i que siguem persones que tracten de no comparar-se, saps? Perquè hi ha gent que és molt envejosa, hi ha gent que no, però tothom s'acaba comparant de manera subconscient, almenys, en algun punt de la seva vida, i és una puta merda perquè, clar, al final t'acabes matxacant a tu mateix, no? I acabes dient, ai, jo hauria de fer això, hauria de complir aquesta expectativa, o hauria de guanyar X quantitat de diners, o hauria d'estudiar això, o hauria de viatjar a no sé... Ara que està tan de moda viatjar i pujar als Instastories que has viatjat a 40 països diferents. I realment tota la pressió que ens posem a nosaltres mateixos també, ja que arribes a un punt que dius la gent està fent les coses perquè les disfruta o les està fent per impressionar, saps? I vivim en una atmosfera general que genera molt d'estrès. I per això penso que hi ha tanta gent que té la crisi dels 20. Perquè és que hem crescut tan sobreestimulats i amb tantes expectatives inassolibles que és que som bebès, som putos mocs, o sigui, no pots haver-ho aconseguit tot amb 20 anys. És al principi de la vida. Llavors, porto uns dies dient-me a mi mateixa, Marina, relaxa't, perquè has aconseguit el que has aconseguit i estàs en camí d'aconseguir altres coses. I el més important és que bueno, doncs que jo, per sort, hi ha gent que no, i hi ha gent que sí, i hi ha gent que està millor que jo, i hi ha gent que està pitjor que jo, però jo tinc la sort de que sé cap a on vull anar, o almenys em penso que ho sé, potser després hi arribo i me'n penedeixo, però de moment em penso que sé cap a on vull anar i estic treballant per anar cap a aquella direcció. I ja està. I una persona només s'ha de centrar en el seu propi camí i ja està. I si a otro le va superbien, doncs felicitats! De fet, tinc sort, perquè en aquest sentit soc bastant sana, però igualment, quan tens masses inputs, al final no es pot evitar que t'acabi afectant de manera subconscient, saps? Llavors, bueno, m'estic intentant relaxar una mica. I crec que està funcionant de cop. Sí que tinc ganes de fer anys. Vull dir, tinc ganes de conèixer la Marina de 20 anys. Saps? I ja està. No sé. Aquesta és la vida, als 20. O sigui que... a veure què m'espera. LOL, nací en 2005. Què? No fa res que vaig néixer, nois. Per què tinc 20 anys? Per què passen els anys tan ràpid? Per què sé que m'aniré fent aquesta pregunta cada cop més, conforme vagi creixent? Hay que aprovechar la vida, chicos, la vida és supercorta. Fa un moment tenia 10 anys. Fa un moment la meva mare em va dir: Marina, la teva edat ja té 2 xifres, la teva edat ja comença per un 1, com et sents? I jo, que estrany! I de cop, Marina, la teva edat comença per un 2. I en 3 dies serà, Marina, la teva edat comença per un 5. Però alhora veig gent de 50 anys i dic, que joves són, no us passa?
A mi sí que em passa, vale? Tot és l'actitud, nois. No passa res. Les expectatives de vida cada cop són més llargues. No puc parar de pensar en la mort. Cada cop que m'haig de dormir és una cosa horrible. No paro de pensar en que un dia em moriré. Porto mínim 2 anys amb aquesta fòbia. I love yapping. Es que me desvío un montón. Bueno. Sí. Ai, el que és fer 20 anys, nois. Soy una bebé. Qué cringe me acabo de dar. Sí. Qué agobio, ¿no? Sabeu què? Que a més és que una persona no canvia d'avui per demà, o sigui, és que ara tinc 19, dintre d'uns dies faré 20 i la nit abans de fer els 20 i el matí següent és que no hauré canviat gens, és que no serà com... Ai, ui, tot és diferent. No, seguiré sent la mateixa persona que estarà passant pels mateixos processos emocionals i estarà passant per les mateixes coses que he estat passant les últimes setmanes i els últims, potser, mesos, saps? I no passa res. Literalment, no. Crec que faig més canvis entre mig any i mig any que d'any a any, si té sentit el que acabo de dir, no? I ara em passarà el mateix, suposo... Bé, és que els 19 per mi han sigut tota una experiència, la veritat. Del final dels 18 fins als 19... vull dir... Bueno... Tòquio, per què em mires així? Què passa? Tòquio! En fi, no sé. Tinc una... En fi, al final tinc por de seguir creixent, però vull seguir creixent perquè és necessari, perquè no em vull quedar estancada i perquè vull viure coses noves, experimentar coses noves i aconseguir les coses per les quals estic treballant, no? Llavors, bueno, la vida és així, hi ha un preu a pagar, és complir anys i no ser una persona superexitosa la qual la seva edat comença per un 1. Això són excepcions de la vida, no? I bé, no passa res, no faig tard, tinc 20 anys, no faig tard. Sé que hi ha molta gent que se sent igual que jo, per això volia parlar d'aquest tema. You know what I'm talking about, right? O sigui que... Sí. I és curiós, a més, perquè és que és això, aquesta autoexigència de ser exitós només... O sigui, aquesta autoexigència de he de ser superexitós mentre segueixi sent petit. En el meu cas, mentre segueixi sent petita. Només existeix en mi, cap a mi. Saps què et vull dir? Ser una persona exitosa, extremadament exitosa en tot el que fa mentre és petita o sent el més jove possible, en mi només existeix cap a mi. O sigui, jo, si veig una persona de 28 anys que comença una carrera a la universitat, pensaré, ole tu, i dic de 28, pot ser de 40, pot ser de 50, és que m'és igual. Pot ser que vegi una persona que ha canviat la seva direcció professional de cop
i digui ole tu huevo, saps el que et vull dir? I pot ser que... no ho sé. Pot ser que tingui alguna amiga que és més gran que jo, que està frustrada perquè està preocupada pel seu futur i com té 20 i pico d'anys pensa, ai, vaig perduda, ai, vaig tard, ai, no sé què, i que jo li digui, tia, no vas tard, ets superjove i tens temps de fer coses a la teva vida, i no només professionalment, sinó la teva vida en general, no vas tard per res. I ho penso de veritat, però amb mi mateixa no ho aplico. Saps? Penso, no he aconseguit això i això i això i això que volia fer i que volia aconseguir, i per tant he fallat. Només perquè la meva edat començava per un 2, per un putíssim 2. Llavors, és curiós aquest doble estàndard que existeix, no? I potser m'hauria de començar a mirar amb altres ulls. Hem de ser una mica més amics nostres. I love to yap, clearly. Sí. Adeu. I ni tan sols vull ser cantant. Saps? És perquè té èxit, i està premiada i reconeguda. I jo vull reconeixement. Tots volem reconeixement perquè tots ens esforcem per aconseguir coses. Un altre side note. No s'ha de treure valor a les coses que un té i a les coses que un ha aconseguit, perquè no tots creixem en les mateixes circumstàncies ni amb les mateixes oportunitats. Llavors, no li has de treure tampoc valor a les coses que tu tens. M'entens? Acabo de fer un rodolí.